L'Ajuntament t'informa. Benvolguts ciutadans i ciutadanes. Hola, Òscar, què fas? És que he tingut una idea nova per Barcelona i la volia compartir amb la gent, com ho fan a Anglaterra. A Barcelona pots participar activament en el govern de la ciutat amb el web i l'aplicació mòbil de Govern Obert. Ah, sí? I on la puc trobar? A barcelona.cat/govern obert, on trobaràs processos participatius, subvencions, finances, estudis, contacte amb els representants polítics... Em sembla perfecte. Però llavors per què tornes a pujar a la caixa? És que això de la idea era una excusa per poder enfilar-m'hi. Estic fart que la gent jove sigui més alta que jo. Benvolguts ciutadans i ciutadanes. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.